Doncs, què significa aquest any de teatre per mi? Ha significat... he trobat molt aquesta adrenalina, aquesta sensació addictiva d'estar a l'escenari i d'estar connectada amb el company. I bueno, realment tinc moltes més ganes de continuar encara que l'any passat, que ja les tenia, però aquest any encara més.